heading for the station with a pack on my back. I'm tired of transportation in the back of a hack. I love to hear the rhythm of the clickety-clack and hear the lonesome whistle, see the smoke from the stack, and pal around with Democratic fellas named Mac. So take me right back to the track, Jack. Choo-choo, choo-choo, jaboogie, woo-woo, woo-woo, jaboogie, choo-choo, choo-choo, jaboogie. Take me right back to the track, Jack. Doncs aquesta és l'escola Spank the Baby i som l'escola de swing del Raval. Molta gent es pregunta què vol dir Spank the Baby, sobretot la gent que encara no ha ballat mai, que no coneix el món del swing. Spank the Baby és el nom d'un pas que es balla individualment. I va sorgir una mena com una broma. Volíem un nom per l'escola que no fos Pol i Daniela. Pol és el meu company de ball, també amb el que tinc l'espai. I no volíem que fos polidaniela.com, així que vam pensar que un nom divertit seria el nom d'un pas. I així es va quedar. Doncs som una escola de ball, sobretot enfocat a balls de swing. També lloguem l'espai perquè altra gent faci les seves classes, també tenim classes de capoeira, de hip-hop, ara començarem amb classes de percussió també. Vam veure que hi havia aquest espai disponible i no ho vam pensar. I vam estar aquí durant un temps compartint l'espai amb un amic nostre que feia classes de claqué i després ens el vam quedar nosaltres. So when I hear a whistle I can peep through the crack and watch the train a-rollin' when it's ballin' the jack. For I just love the rhythm of the... Tots els divendres, a partir de les 10, fem la jam del Raval, que bé, és una jam però per balladors. De tant en tant fem música en viu, però és sobretot quan són ocasions especials d'inici de curs o moments així. Però de normal posem música, venen DJs, venen balladors a punxar música. Després també estan les Saturday Night Jams, que les hem començat a fer ara al mes de juliol, però sembla que continuarem. També són els dissabtes a les 10 i estan una mica més enfocades a altres balls minoritaris, entre cometes. Doncs, a part de les classes de ball de l'escola Spank the Baby, també tenim l'associació cultural Storyville, que el que volem són recuperar una mica la història del jazz tradicional, que pensem que bé, amb tanta modernitat s'està una mica perdent les arrels del que pensem que és important, que a nosaltres ens agrada. Organitzem xerrades, convidem a músics també de fora perquè vinguin, que ens expliquin una mica la història. També fem visualitzacions de projeccions de pel·lícules, una mica activitats així relacionades amb el jazz tradicional, a banda dels balls de swing. També estem iniciant una activitat pels nens del barri, una mica per contribuir a la integració de tothom. I l'activitat es diu Swing Kids i esperem dur-la a terme ara a partir del setembre, col·laborant també amb altres escoles i amb associacions de veïns d'aquí. Gonna settle down by the railroad track, live the life of Riley in the beaten down shack. So when I hear a whistle I can peep through the crack and watch the train a-rollin' when it's ballin' the jack. For I just love the rhythm of the clickety-clack. So take me right back to the track, Jack. Choo-choo, choo-choo, choo-boogie, woo-woo, woo-woo, choo-boogie, choo-choo.